Com va sortir el projecte? Això és una idea de l'autor mallorquí, en Tomeu Pinya, que viu a Barcelona i a la plaça de Catalunya se va trobar un altre autor d'allà, en Pere Mejan, i varen veure la necessitat des del món del còmic de fer qualque cosa. I cercaren una editorial. A la segona editorial, això que anaren, acceptaren fer-ho, que és l'editorial D-Books, de Madrid, i tots han col·laborat sense, efectivament, cobrar res, i el preu, quasi preu de costa per cobrir gastos de menys de 10 euros, aquest llibre. I també se pot despenjar gratuïtament d'internet perquè se doni la màxima difusió. Com vas viure tu el 15M? Com tothom, amb expectativa, i la pregunta més interessant és com pot continuar el 15M, que és una cosa que també suposa que se planteja això la gent que està amb això. Supos que s'haurà de transformar perquè no se pot estar sempre a una plaça, indefinidament, però lo interessant és que ha anat a difondre-se inclús al centre del capitalisme a Nova York, al barri dels negocis, a Wall Street, s'ha començat un altre moviment, semblant, no? Jo supos que tindrà que enfocar-se a aconseguir coses més concretes mentre se segueix discutint sobre i empenguent la necessitat de que la democràcia realment ho sigui. Quin trobes que és el resultat final? Com tots els llibres col·lectius, és molt heterogeni, hi ha molt de plantejaments diferents, hi ha economistes, hi ha periodistes, hi ha gent que només escriu, la majoria són dibuixants d'historietes, i en general crec que per ser un llibre col·lectiu fet sense cap indicació, sense cap això s'ha de fer així, això, sinó que tothom ho ha fet com ha volgut, és un element important de, primer, de reflexe de lo que ha estat això i de lo que està siguent, i després de la diversitat d'enfocaments que pot tenir, que se poden deixar tenir sobre un mateix tema. Jo crec que s'ha publicat qualque llibre més sobre aquest moviment, i aquest crec que el que jo veig és un resultat molt potent i que serveix com a discussió, també, que crec que és una cosa important, no? Un llibre que sigui un punt de discussió. Què te va venir al cap quan te van oferir aquesta idea de fer còmic? En principi vaig dubtar sobre si ho podia fer o no, perquè és molt difícil dir qualque cosa nova sobre un tema perquè se n'ha xerrat tant. I després, com enfocar-ho? Després vaig pensar que sí, que ho tenia que fer, perquè era des del llenguatge del còmic, jo estic molt interessat en que expressar que el còmic pot contar, pot xerrar sobre idees, no només sobre històries i sobre sentiments i tal. Després vaig decidir enfocar-ho, ja que era un tema social, des d'un punt de vista de diàleg, com si fos una assemblea de jo mateix en jo mateix. Començant des dels meus dubtes. Aposta va titular el còmic Tengo mis dudas, pero. Perquè normalment qualsevol forma d'art social sol ser una mica pamfletari i va dirigint només a les convençuts. A mi aquestes coses no m'interessen i crec que ja estan passades a totalment i superades. I llavors he volgut fer una cosa dialèctica explotant al màxim les possibilitats de llenguatge del còmic, juntant paraula, idees i dibuix. Inclús vaig voler un plantejament estètic una mica diferent i que fos una mica xabolero, com si fos una construcció espontània com va ser el campament del 15M. Ho he plantejat des d'un punt de vista més reflexiu, com crec que és el propi moviment del 15M, que és una història molt reflexiva que per primera vegada molta gent a molt de llocs diferents s'han assegut això per pensar en públic. Això és una forma de renovació de la protesta i de les demandes que crec que qualsevol persona que estigui interessada en aprofundir en la democràcia, ho té com una cosa necessària.